Bé, demà dimarts és una d'aquelles diades assenyalades, diada de Sant Jordi, amb molta activitat arreu del país i com sempre ens agrada doncs, una mica conèixer les activitats que s'organitzen i sobretot, ja que demà és el dia de la rosa i el llibre, conèixer una mica quina és l'oferta i sobretot les novetats a nivell local, que sempre doncs, la producció local és molt generosa a nivell literari. Per parlar una mica de tot plegat i intentarem quadrar-ho amb el temps que tenim. Ens visita l'Eva Martí, que és directora de la Biblioteca Comarcal de Banyoles. Eva, gràcies, benvinguda. Gràcies a vosaltres. Bé, anem una mica per ordre. Ens has portat aquí una paradeta molt, molt maca i molt completa, plena de llibres. Abans d'entrar a parlar de novetats, de producció local i de recomanacions, explica'ns una mica per què. A nivell de país és un dia important, però per les biblioteques també és un dia gros. Sí, tant. És el dia del llibre i és el dia, per nosaltres és el dia de la lectura del llibre. Sempre diem, és igual, comprem o no comprem. Evidentment que ens agrada tenir... comprar i tenir la nostra biblioteca personal, no? I per, evidentment, ajudar i potenciar el que és la creació. Però qualsevol dia és un bon dia per llegir i venir a la biblioteca, evidentment. A nivell d'activitats, què heu preparat per demà, dia de Sant Jordi, des de la Biblioteca de Banyoles? Com ja sabeu, nosaltres comencem a preparar el Sant Jordi amb molt de temps, amb el concurs del Punt de Llibre, que aquest any és el 28è any, són molts anys fent el Punt de Llibre. El tercer any de poesia, perquè hem anat incorporant coses diferents, cada any anem incorporant. Aquest any hem tingut de la participació 1.100 dibuixos, que es diu molt ràpid. Us convidem a tots a venir a la biblioteca perquè la paret, les parets estan precioses, de Punt de Llibres. I després és el tercer any que incorporem la poesia, un rodolí, un haiku petit. I hem tingut 80 poemes. Entre tots aquests, sempre es fa una primera selecció, que la fa els professionals, persones especialistes. Hem tingut la sort de tenir pels poemes en Xavi Xargay, professor de literatura, Pep Navarro també, professor de literatura i escriptor, i en Xavi García, el nostre company de la biblioteca. I pels dibuixos, l'Anna Pigem, il·lustradora, dissenyadora, en Ferran Rodríguez, també dissenyador, i l'Anna Valla, que també és il·lustradora. I sempre amb el nostre, tot l'equip hi col·labora i participa en aquesta tria. Després d'aquesta tria doncs, han votat 230 persones que ha fet que haguéssim de triar quin és el guanyador. Però penseu això. Llavors, aquest any hem incorporat el tema dels contes populars. Sempre hi havia roses i dracs. Aquest any tenim altres personatges que el dia de Sant Jordi ho sabreu i ho veureu. És cada vegada, a veure, és molt bonic perquè clar, els nens participen, veuen els seus punts, porten els pares, les mares, els tiets, a veure els punts de llibre. Més activitats del dia de Sant Jordi. Recordeu que a la biblioteca anem incorporant les novetats, ja fa temps, però sobretot insisteixo molt en novetats i no tant novetats o clàssics o les recomanacions sempre, no cal que siguin les novetats, però a la tarda per excel·lència també tenim l'Hora del Conte, que és el clàssic de la biblioteca, on abans es donen els premis, se sap el guanyador. Després de l'Hora del Conte, avui també, aquest any també tenim a les 6 una visita guiada, explicativa dels plafons dels guanyadors del concurs de la nova biblioteca. Doncs tindrem dues persones que van estar al jurat, el regidor Miquel Cuenca i en Xavier Montal, que és el que també va estar al jurat, que ens explicaran una mica els 5 projectes que es van presentar i quin el que, amb més profunditat, amb qui és el que va guanyar. I després, paral·lelament a aquestes activitats, recordeu que fem el programa conjuntament amb Ràdio Banyoles, que Ràdio Banyoles ja ho feia abans, però nosaltres hi col·laborem i d'aquesta manera anem estirant més els llibres, els autors, i tenim una llista com més àmplia i més... Doncs fem el programa que fem entrevistes a tota... Intentem, perquè és impossible a tothom, tota la producció d'escriptors. No cal que siguin literaris, perquè ja ara podem fer una ullada, ja des de poesia, literatura, excursions... llibres de psicologia, del dol, o sigui, és una comarca molt prolífica i intentem encabir-ho tots, però clar, tot és impossible. A vegades després algun que no ve. Després recordeu que al matí també, durant tot el dia estem a la parada amb les mascotes, la Rita Xuclaieta i les mascotes, i enguany incorporem un petit taller,
pels nens que vulguin, que és un taller molt senzill, però amb, juguem amb la Rita, que també qui vulgui pot passar per, doncs, a jugar amb la Rita i veure les mascotes, que és una de les activitats també molt esperada dels nens, perquè és l'únic dia que s'ajunten totes les mascotes de les escoles de la biblioteca amb la nostra estimada Rita Xuclalletra, i fa goig veure-les allà tots juntes, i tots celebrant el Sant Jordi. Molt bé, doncs això en quant a l'agenda de Sant Jordi, que déu-n'hi-do, serà un dia farcit i complet pel que fa a la biblioteca. Ara, com dèiem, també ens agrada, ja que demà hi haurà molta gent voltant i pensant quin llibre compren, quin llibre no, que ens facis una mica d'explicació o de selecció de producció, sobretot sí. Local. Sí, jo en aquest cas, aquesta vegada ens centrarem en poesia, perquè s'ha fet bastant llibres de poesia. A més a més, tenim la sort de també tenir una poeta nova que aquest any va, bueno, aquest any no, l'any passat va guanyar el premi d'octubre del Vicenç Andrés Estellers. Doncs tenim la sort de tenir-la aquí. I llavors tenim un llibre de poesia que és Nus de Car, de l'Irene Tarrés. Que el tenim aquí. Un altre llibre també molt conegut, l'escriptor molt conegut de Josep Navarro, el J.N. Santa Eulàlia, a Banyoles molt conegut per Pep Navarro. Doncs en aquest cas tenim els llibres de haikus, La llum dins l'aigua, que estan tots acompanyats d'unes il·lustracions aquarel·les de la Lola Ortiz. A més, aquest llibre va ser molt bonic perquè nosaltres a la biblioteca el vam veure crear. Sovint s'ajuntaven a la biblioteca i a combinar, a treballar conjuntament. No? És també un llibre preciós. I un altre llibre de poesia, també de J.N. Santa Eulàlia, La ronda nocturna. I més de poesia, aquest any tenim un llibre molt, un any molt poètic, tenim de Tu i les preses, del Vic Moliner, del compositor i productor, doncs també ens ha escrit un llibre de poesia. Pels que potser els hi costi més llegir poesia, doncs tenim el famós llibre, bueno, a part de tots els llibres d'excursions, els llibres infantils, també tenim una producció preciosa de les Txell Darner, que és la que ens va fer la il·lustració, la Rita Xuclalletres, i la Txell Margarit, que també és col·laboradora, escriptora de llibre infantil, que no l'he pogut portar perquè estava prestat. El llibre és Els 8.000 estels de l'Ània. És un llibre també amb una finalitat també de donar suport a una nena que va estar malalta, amb un per una vessant també social i de suport a aquesta nena, no? I a tota la família i a totes les persones amb aquesta malaltia. Després, el clàssic llibre també que edita la Comissió de Festes, Sant Martirià Il·lustrat, i no ens podem oblidar de l'Acudit de l'Am, que aquest any s'ha fet un recull, que l'ha fet també en Ferran, el Miquel Amela, en Sèrio, conjuntament amb la persona que va fer l'AM, doncs l'Acudit de l'AM. O sigui, com veieu, tenim el llibre de la Puda, llibres de fotografia, o sigui, tenim una àmplia producció i no podem oblidar el llibre del Crim, que no és d'aquí de Banyoles, l'escriptor, però està ambientat al Crim del Monestir. El que us agrada la novel·la històrica i d'intriga és un bon llibre, doncs ambientat en el Crim del Monestir. També tindrem la sort de tots aquests, la majoria estaran al dia de la ràdio, demà a la tarda, aniran passant. Molts de nosaltres ens pregunten si nosaltres venem llibres. No, nosaltres no venem els llibres. Si a algú li fa gràcia, pot anar a comprar-la allà on vulgui, portar-lo i l'escriptor després de l'entrevista el signarà. Molt bé, perfecte. I llavors també el que feu cada any des de la biblioteca, les persones que formeu l'equipament, doncs feu un petit joc que és cadascun recomaneu alguns llibres. Aquest any què ens recomaneu, Eva? A veure, veureu aquí una mica doncs, cadascú el seu estil o el que més li agrada llegir. En aquest cas, la Marta recomana Professora d'Islam sobre la Dolors Bramunt i un còmic, que és la persona que porta el còmic, és el de l'Anaïs Nin, que és una biografia. La Sílvia, una novel·la d'intriga, Un animal salvatge, i Nena dona altres de la Bernardine Evaristo. Molt bé. En Xavi, que és l'especialista en llibre infantil, ens recomana L'avi, Trèvol, i aquest llibre que no llegeixo el títol. Perdó, estava... Sí, no, tranquil. Mig de sembre en clan de lluna, també un llibre per cada any.
I en aquest cas jo, que també clar, puc parlar més dels llibres perquè són els que m'he llegit, uns llibres una mica m'agraden, sempre us ho dic, no esmentar els més best-sellers o els més coneguts, en aquest cas La classe de grec, és un llibre d'una coreana preciós, on hi ha dos personatges, que ell és el professor de grec, que té problemes de visió, i ella és una dona que per la mort de la seva mare i perquè li treuen la custòdia del seu nen, no pot parlar. S'ha quedat sense la llengua. I a través d'una classe de grec, es relacionen aquestes dues persones molt vulnerables, és un llibre també amb molta sensibilitat. Són els dos protagonistes i el tercer que podem dir que és el llenguatge, no? La comunicació. Perquè, a partir d'un trauma, no? Un es queda sense veu, no? I com intenta aprendre, que això alguna altra vegada li havia passat, a partir d'una llengua que no és la seva, que en aquest cas és el grec. Després un llibre ben curiós, que em va fer molta gràcia, perquè sovint es passa això, d'aquesta escriptora de Paraguai, Cristina Perri Rossi, El museu de los esfuerzos inútiles, tal qual, diu, és un senyor que mira, no? Que va als museus, perquè clar, tots tenim esforços. I un llibre de poesia també, que jo soc molt amant d'aquesta escriptora, dels contes, de Catherine Mansfield, que és la primera vegada que s'ha traduït al català. I res, sobretot això, mireu, remeneu a la biblioteca, aneu a comprar, però sobretot llegim, no només el dia de Sant Jordi. Jo sempre dic, l'altre dia vam fer un club de lectura sobre la lectura com a pregària, i realment avui en dia és com un acte de pregària, de silenci, de concentració, no? que a vegades hem de buscar-lo, perquè en aquest món tan boig que tenim de les presses, de les xarxes i tal, hem de fer una recerca d'aquest moment, d'aquest espai. Un altre llibre que també recomanem, de filosofia, La lectura com a pregària de Mèlic, de l'editorial Fragment. En aquest cas és un petit llibre d'aforismes on es parla de literatura i altres coses, ètica, de la moral, de l'amor, de la felicitat. Ara recollint el que deies, amb això acabarem, m'has fet pensar, quan deies és un acte de pregària, de silenci, de concentració, és possiblement, almenys en el meu cas o en el meu entorn, una d'aquelles frases que més sents, no? Quan la gent et diu, em falta temps per llegir, et falta trobar aquell moment de tranquil·litat, d'aturar-te, de tenir temps per tu i de tenir temps per llegir. Sí, doncs a vegades l'hem de buscar, igual que busquem temps per fer gimnàs o per mirar les xarxes socials, doncs hem de fer l'esforç doncs, per això, per llegir, perquè és que si no, no... I sempre ho dic, és un moment, clar, tots tenim èpoques millors que unes altres, però necessitem un moment de calma per endinsar-nos, no?, amb la lectura. Molt bé, doncs amb aquest missatge acabem. Eva, com sempre, doncs, un plaer. Moltíssimes gràcies per les recomanacions. Segur que amb algun indecís l'haurem ajudat, esperem que sí. I estiguin indecisos o no, o ja tinguin clar quin és el llibre que s'han triat per aquest Sant Jordi, com deia l'Eva, gaudeixin de la diada, llegeixin, passegin per les parades, triïn, remenin i sobretot doncs, disfrutin d'aquesta diada de Sant Jordi.